Instrucciones. Instrucciones. Com es pot treballar amb un tant de tangues, un tanga per aquí? A més, quants n'has comprat, filla meva? Xiquitxí, jo crec que també és per vosaltres. Sí, però em sembla que això no és per talles grans, eh? Jo crec que se'm segarien les cames. I sóc prim, però vaja, que són una cosa molt menudeta. No hi ha instruccions, amb el que sí hi ha instruccions és amb el joc del dòmino que ens porta avui en Jair Domínguez. No perdem més temps, nois. Va. Voleu saber jugar al dòmino? Sí. Doncs en Pol Llopart em passa un link amb les instruccions per jugar-hi. No és tan fàcil com sembla. Us penseu que és posar les peces una rere l'altra i que encaixin els números? Home, estaria bé, no? Doncs sí, és això, és això. Anem a llegir la primera. Informació sobre el dominó. Bueno, a veure. Siendo niño, todo el mundo a jugar al menos una vez a los dominós. Estos bloques rectangulares, generalmente negras, contenido en el cojean en madera. Sí, sí, i tant. Sempre ho hem dit, això. Això és el primer que llegim, eh? I després passa... Aquesta instrucció, de numeroso torneo se organiza a través del mundo. El existe propio un campeonato del mundo. Aquest és el nostre objectiu, nois. Molt bé. Anar al campionat del món de domino i ho aconseguirem seguint aquestes simples instrucciones que hi ha en un web molt bonic que es diu dominoenlinea.com. Ah, o sigui que a més és una web professional, sí, no? Sí, professional, eh? Jo ho he dit. Com? Primera instrucció, com ho juga? ¿Cómo juga? Va així, nois, juga. Els que no ho sapigueu. Sí. Partirem de zero i anirem al campionat del món. És així, eh? Que no estiguis cridant calor. En dos minuts, penso. Eh? Sí. La primera instrucció és... El jugador que tiene el dominó en lo más muy posible comienza. Molt bé, molt Nos queda clar, no? Sí. El objetivo del juego es ser el primero, ya no tener dominó. En primero... Él distribuye el número de dominós en función del número de jugadores. Això està, aviam, tants caps, tants barrets, eh? Exacte, sí, sí. Que hem de repartir les fitxes. Qui sigui, més o menys, exacte. Cada jugador guarda estos dominós ocultado de la vista de los otros jugadores. Sí, està bé, això està bé. A no ser que juguis amb nens petits, que pobrets no saben on van les coses i t'ensenyen les fitxes. Aquest on va aquí? Pum. Exacte. Ejemplo, que és molt pràctic. El primer jugador... Coloca un dominó 3-6, el jugador siguiente deberá colocar un dominó que tiene como muchos puntos sobre al menos una parte del dominó, el número 3 o 6. Sort que ho ha aclarit. Perdoneu, és que no sento, és que el Víctor us ha baixat la veu a tots. Ah, tranquil, home, no sé, sí, està traginant molt avui. El Víctor sí, està tocant molts botons. Estava parlant jo solet, eh? Sí. Com un idiota, no, perfecte. Et sentíem perfectament, eh? Ja sabem que si tens un 3 o un 6 has de posar una peça després. Ah, exacte, això volia dir. Representa que amb això ja has de ser un mestre. Sí. I ara aquí ve una instrucció que diu, ahora... Vamos a poder enterarse de las alternativas del juego dominó. Son otra manera de jugar al dominó que pueden aportar Espinoso de este juego. ¿Qué dir, ara? No, hi ha variants? Segurament, però, nois, no vull entrar en aquestes. Ja prou difícil és posar un 3 o un 6. No, no, no. Anem a veure com podem jugar, a que som mestres. Sí. Perquè n'hi ha dos maneres de jugar. Pueden jugar de manera tradicional. En familia o entre amigos con verdadera parte de dominó en madera u otras materias. Ah. Y dale que te pego con las materias de dominó, ¿qué me importa? Posa las fichas de una puta vagada ya. Y la otra opción es, pueden utilizar programas informáticos que deben instalarse sobre su computador e influir contra él. Es una orden mien para aprender y jugar a su ritmo. Per favor. Ja sabeu, nois? Us ha quedat claríssim, no? Dominoenlinea.com i a divertir-se. Doncs ja ho sabeu, jugat i divertiros. Gràcies, Jair. Instrucciones.